amb la col·laboració de Nova Llibres. Benvingudes i benvinguts a una nova edició d'Un Torrent de Cinema, el programa d'actualitat cinematogràfica de Soncom. Avui tenim dos continguts relacionats amb festivals de cinema que tenen lloc a la ciutat de València. En primer lloc parlarem amb Sara Manzanet, que és directora del Festival Internacional de Migmetratges de València, La Cabina, que va encetar la seva edició número 15 el passat dia 8 de novembre i que s'estendrà fins al dia 18. I també en la segona part del programa parlarem amb Víctor Palacios, que és el director en aquest cas del Maniàtic, el Festival de Cinema Fantàstic de Manises, que en l'edició d'enguany es celebra en els Cines Babel de València. Comencem aquesta edició d'Un Torrent de Cinema parlant amb Sara Manzanet, directora de La Cabina. Anem a parlar a continuació amb Sara Manzanet, directora de La Cabina, el Festival Internacional de Migmetratges de València, que es va inaugurar el passat dia 8 de novembre i que durarà fins al dia 18 d'aquest mes. I li donem la benvinguda a Sara. Bon dia, Sara, què tal? Bon dia, gràcies per cridar-me així al vostre programa. Doncs anem a parlar d'aquesta nova edició de La Cabina, si et sembla, de 2022, l'edició ja número 15. Sí. I bé, anem a parlar un poc d'aquesta inauguració, si et sembla, de la pel·lícula que es va passar en aquesta inauguració de fa un parell de dies, que és una pel·lícula que té una rellevància especial, no? Sí, la inauguració va ser, com dius, el dia 8, el dimarts, en el Teatre Thalia, amb Maria Juan com a conductora d'aquest acte, que sempre ens agrada que siga un moment un poquet més lleuger, més alegre. Sempre intentem que siga un dia més fàcil i després ja ve tot el treball de la setmana. I aquesta inauguració, per una banda, li farem entrega del Premi Honorífic a Antonio Ariño, vicerector de Cultura i Igualtat de la Universitat de València des de 2011 a 2020 i que va ser un dels referents que van aconseguir que el festival estigui en el punt que estem ara mateix. I per altra banda, projectarem de Super 8 Years, d'Annie Ernaux, una pel·lícula, un documental que ha fet en el seu fill, repassant la seva vida en els materials propis familiars que han gravat durant tots els anys que han pogut. I esta escriptora, esta dona referent també per al feminisme internacional, molt recentment ha sigut guardonada amb el Premi Nobel de Literatura, i sinó que per a nosaltres, que ja teníem programada la pel·lícula abans de saber que era Premi Nobel, ha sigut una alegria poder inaugurar en ella, i el públic que no va poder vindre a la inauguració tindrà la setmana que ve la nova oportunitat de tornar a veure aquesta projecció. Molt bé, Sara. A més, si no m'equivoque, la pel·lícula s'estrenarà en el cinema dintre de poc. Sí, anirà també a la plataforma Filmin. No sé si estarà en cinemes comercials, no ho tenim massa clar, la distribuïdora és Filmin. I es va estrenar en Espanya, en el festival que fa Filmin a Mallorca, en estiu, en Atlàntida, i en el segon festival que es presenta en Espanya, la segona vegada que es pot veure en Espanya, és en La Cabina. I ja veurem si finalment o anirà directament a sales comercials o únicament a Filmin. Però en molt pocs dies ho sabrem. Molt bé, Sara. La Cabina, que ja porta 15 edicions, fa poc s'ha fet la mostra de València, bé, que també és un referent dintre dels festivals i una oportunitat per a veure pel·lícules de molta qualitat, de diferents nacionalitats. I La Cabina, penses que en l'àmbit del migmetratge
d'alguna manera, després d'aquests 15 anys, també s'ha convertit en un referent en quant a la qualitat de les pel·lícules que es poden veure en el festival, no? Sí, sí. Considerem que són referents i també les dates i les dades ens donen la raó. Vull dir, mai havíem pensat que arribaríem a 15 anys de festival de manera ininterrompuda, superant problemes econòmics, obstacles de tot tipus, pandèmies, bueno, de tot el que ha passat. I les dades també ens donen la raó. Tenim unes produccions any rere any que venen en premis, que després agafen premis en altres festivals internacionals. Unes produccions de màxima qualitat, una competició internacional que per a nosaltres és un referent i que el nostre públic també reconeix com un referent, no només en València, sinó en la resta d'Europa. I d'aquesta manera ens reafirma que el treball que estem fent d'exposició i d'exhibició dels mil-metratges té una resposta molt important. Molt bé, Sara. El festival es fa entre la Filmoteca, la seu de la Filmoteca de València, en la plaça de l'Ajuntament, i la nau de la Universitat de València, veritat? I m'agradaria que parlàrem, ara parlarem de la secció oficial, d'Amalgama, de les diferents seccions del festival, d'aquesta nova edició de la cabina, però anem a parlar un poc del cartell, per una banda, i després del premi, el disseny del premi que s'ha fet enguany i que es donarà als guanyadors de les diferents seccions. Sí, pues el cartell enguany és de Luna Pan, d'esta il·lustradora. Les dos artistes enguany són superjoves, però Luna és molt jove. Ja lluís des de fa una setmana en la façana de la Filmoteca i en la façana de la nau, unes lones que per nosaltres són meravelloses. I este cartell de Luna, quan li plantejàvem l'encàrrec, nosaltres any rere any el cartell sempre ho fa un artista diferent i sempre donem prou llibertat creativa a les artistes. I enguany Luna, en les converses que tinguem en ella abans de començar a fer el disseny, ella després es va comentar que li agradava molt fer com un homenatge en el seu cartell el treball de creació o de gestió d'un festival de cinema, d'una activitat cultural. Per això en el cartell se poden veure una taula en paper, gent treballant, ordinadors, coses per ahí, perquè és l'equip que està treballant i que per a nosaltres és molt emocionant, no? Tindre aquesta imatge de nosaltres mateixes pràcticament el treball diari que fem per a que després el públic puga gaudir. Respecte al trofeu, que també des de fa 5 anys que introduirem el trofeu en la cabina, fem el mateix, cada any és un artista diferent. Enguany és Reyes P, que és també artista fallera, i ens ha fet una proposta superinteressant en què els trofeus tenen forma de sabata i al mateix temps és una espelma, vull dir, se pot cremar, si vols que desaparega, desapareixerà. I aquesta sabata per a ella és les sabates que du en la cabina, en la pel·lícula La cabina, el protagonista, que l'altre dia ens contava ella que s'ha vist la pel·lícula 5 o 6 vegades seguides per a contar quants moments ixen les sabates, i diu que només ix en un moment i quan entra en la cabina ja no té sabates. I per a ella, per al seu concepte artístic, la sabata es va convertir en un element important i ha fet que el trofeu siga unes sabates que són un poquet que poden desaparèixer si algú li pega foc. Cada any és una cosa. Molt bé, anem a parlar de la secció oficial i d'Amalgama, que són les dues seccions competitives, veritat, que té el festival. I si vols fem un poc un repàs a aquestes dues seccions. Són 12 migmetratges, si no m'equivoque, en els dos casos que estan en competició, i tenim, en fi, pel·lícules molt interessants per a veure, pel·lícules que han estat en la Setmana de la Crítica de Cannes, alguna nominació a l'Oscar, Festival de Montreal. Parla'ns un poc d'aquestes dues seccions, la secció oficial i Amalgama, que secció oficial més centrada en la ficció i Amalgama més centrada en el cinema documental, més experimental. Què ens recomanaries per a veure durant el festival? Recomano moltes coses.
Com dius, secció oficial és ficció, Amalgama és no ficció, altres llenguatges, documental experimental, todo lo que no es ficción es Amalgama. Y secció oficial es projecta en Filmoteca i Amalgama en la nau. Sempre ens comenten que la cabina té sempre com una mirada social. Bueno, la nostra mirada sempre és social, des del nostre punt de vista personal, de les persones que fem el festival i de l'equip de selecció també, però és de veres que també les propostes que ens arriben tracten aquests temes. Jo sempre dic que la cabina és un festival valent fet per cineastes valents i valentes que volen contar històries en una mesura de temps difícil de distribuir i també en aquest mateix moment conten històries potser difícils d'explicar en altres foros. I en aquest cas la cabina enguany recull temes com ara el consentiment sexual, reflexionem al voltant del feminisme, de les atacs a les comunitats LGTBIQ+, també tractem relacions familiars, la salut mental, n'hi ha temes de tot tipus, animació també. Toquem un poquet el cinema de gènere en un parell d'històries, una de zombis, que aquí l'agrada, jo crec que la disfrutarà moltíssim. I al final és un festival de cinema per a gent que li agrada el cinema. Vull dir, a qualsevol persona que li agrada el cinema trobarà en la cabina moments divertits, moments de reflexió i també moments per a gaudir en la pantalla gran de les millors pel·lícules d'enguany. Jo crec que és una proposta que rep el públic amb molt d'entusiasme perquè les dona el que ells volen reflexionar i veure. Molt bé, Sara. A més, aquest festival també li dona importància a la presència de les directores i directors que fan aquestes pel·lícules, aquests minimetratges, i tindrem la possibilitat de, en molts casos, veure la pel·lícula en qüestió i parlar també amb la directora o director. Sí, sempre que podem tindrem en sala els creadors i creadores de les pel·lícules per a fer col·loqui en el públic, que també és el punt que afegim des del Festival de Cinema, no només veure les pel·lis, sinó tenir la possibilitat de fer un col·loqui en les seues creadores. Sinó que anirem avisant per xarxes socials en quines sessions estaran els directors i directores i de manera el públic també pot tindre un poquet més de connexió amb l'obra. A banda de la secció oficial d'Amalgama, també tenim Inèdits, veritat, que és aquesta secció que mostra treballs de directors i directores consagrats que són menys coneguts, no? Treballs dintre del format del migmetratge. També alguns passes especials, com el que hem dit de la inauguració, i també Intramur i Miss Panamà, i una secció que ja porteu fent des de fa uns anys, que és el Fashion Films. Parla'ns un poc d'aquestes activitats, o sigui, d'aquestes seccions, podríem dir, més enllà de la secció oficial i d'Amalgama. Sí, tenim activitats paral·leles que ens dona més feina a banda de la secció oficial d'Amalgama. Considerem que n'hi ha moltíssima producció que podem mostrar i volem fer-ho. Inèdits, com tu ben dies, és una mostra de diferents treballs de cineastes que han fet altres pel·lícules i que en algun moment feren migmetratges i no han sigut o tan coneguts o no han sigut projectats en cinemes comercials. Inèdits també es projecta en Filmoteca i està programada sempre per Irene Cubells, que enguany ens fa una proposta des de Marilyn Monroe, el seu últim treball, François Ozon, tenim una proposta de cinema europeu molt interessant. La secció de Fashion Films i els pares especials també portem un parell d'anys reforçant en la nau un espai de reflexió i aquestes projeccions especials que no entren en concurs però que són temàtiques que ens interessen i que volem tractar. I en la nau es podrà veure Intramur, Miss Panamà i la pel·lícula inaugural de Super 8 Years. I Fashion Films és una col·laboració que tenim en l'Escola de Disseny Barreira i en la Mutant, en el Teatre La Mutant, fem aquesta activitat vinculada també al màster de moda que té Barreira i al màster de guió i de filmmaker. I en aquesta ocasió la proposta és
un col·loqui sota el nom Matar o no al Fashion Film, el Fashion Film té trellat o no fer-ho. Serà un dia de reflexió molt interessant i se projectaran diferents treballs que s'han fet en Barreira i el cas d'estudi del TikTok en directe que va fer Rosalía com a presentar Motomami amb la presència de Pepa Salazar, que és la dissenyadora de vestuari de Rosalía en aquesta gira. I se tractarà el cas d'estudi de com les noves aplicacions tecnològiques i les noves maneres de contar històries audiovisuals, en aquest cas mitjançant TikTok. Molt bé, Sara. També, si no m'equivoque, tindrem el carne cruda un any més i alguna masterclass, veritat? Sí, tindrem carne cruda i dins de carne cruda, enguany també des de la Mutant volen fer homenatge a la ruta, que tindrem un programa en continguts relacionats en la ruta i sempre és interessant carne cruda, sempre ens proposen temes superactuals ara. I en el cas de la masterclass, vinculat també a la producció de visual, tindrem una masterclass de la mà de Music Library, d'Arturo Olea, un dels gestors de Music Library, que es parlarà sobre els drets d'autor musicals i com gestionar. Aquesta part que és molt important en l'audiovisual quan prepares un projecte curt, mig, llargmetratge, que és la música. I com gestionar aquesta música que moltes vegades se queda com l'última decisió i quan vols fer-ho no tens les ferramentes o el pressupost per afrontar uns drets o unes composicions musicals. O sigui que en la masterclass d'Arturo, que serà el dia 12, a les 11 del matí en el Rector P7 de València, oberta a tot el món i sobretot a professionals, ens parlarà de les claus. Molt bé, Sara, ja per anar acabant l'entrevista, si no m'equivoque, també la cabina té una petita part, podríem dir, com enfocada a la indústria, que és el Wordframe, i crec que enguany també es farà, no? Sí, enguany hem pogut ja donar estructura a aquest laboratori de guions, que és Wordframe, vinculat en el Short Film Market de Turín, i enguany farem també la primera setmana del festival. De fet, ja estem enmig, començarem el passat dilluns, el dia 7, en els projectes que han vingut a València a formar-se en un desenvolupament de guió, que és el que més ens preocupa, no només des del festival, sinó també des de la universitat, que és l'entitat que gestiona la cabina, i des de l'aula de cinema de la universitat hem fet l'impuls per a estructurar aquest laboratori al mateix temps que el festival i veurem en seguida els resultats i a veure què tal per l'any que ve. Tenim el recolzament de l'ICA i dels fons europeus, així que ahí estem fent, poquet a poquet anem fent camí. Doncs moltes gràcies, Sara, per estar en un torrent de cinema parlant de la cabina, l'edició número 15 i que siguin moltíssimes més. Sí, tant de bo. Doncs li donem les gràcies a Sara Manzanet i recordem que fins al dia 18 de novembre teniu el Festival Internacional de Migmetratges de València, La Cabina, i vos convidem a que aneu al festival a veure bon cinema. Continuem en un torrent de cinema i anem a parlar d'un altre festival que té lloc en aquest mes de novembre. És un festival originari de Manises, perquè és el Maniàtic, el Festival de Cinema Fantàstic de Manises, i en aquesta edició es celebra en els Cines Babel de València. I per a parlar del Maniàtic d'enguany tenim el director d'aquest festival, que és Víctor Palacios. Li donem la benvinguda. Hola, Víctor. ¿Qué tal? Encantado de estar aquí. Doncs moltíssimes gràcies per vindre a un torrent de cinema. Anem a parlar d'aquesta edició del Maniàtic del 21 al 26 de novembre, veritat? I amb aquesta seu dels Cines Babel podríem començar parlant, si es sembla, de per qué en el Cines Babel, per qué nos fa a Manises. Claro, a ver, lo que pasó este año ha sido por causa sobrevenida, ha sido causa de fuerza mayor. Hubo unas obras en el Auditorio Germanías, que es donde se suele hacer. Entonces, digamos que estuvimos esperando hasta el último momento para ver si se podía hacer como todos los años, coincidiendo con Halloween y demás. Estuvimos retrasando las fechas hasta incluso diciembre, luego por un tema de ayudas y demás lo tuvimos que volver a noviembre, a volver a cambiar.
Pero bueno, básicamente ha sido por eso, por unas obras que han habido, luego había determinados compromisos que tenían culturales también desde antes, que se han tenido que retrasar igualmente. Entonces, digamos que este año no se podía hacer, por lo menos dentro del año. Si lo hubiéramos querido hacer en enero de 2023 o febrero, quizás no habría habido problema, pero eso ya es saltarse un año entero. Entonces decidimos, pues, con el beneplácito del ayuntamiento, venirnos a Valencia, a Los Babel, que nos parecía un sitio ideal. Es un cine que suele tener, pues eso, cine más alternativo, underground o de autor, como se tercie. Entonces, a pesar de que es cine fantástico y nuestra selección siempre ha ido entre lo más mainstream y lo más de autor, pues digamos que nos sentíamos cómodos allí. Molt bé, Víctor. Ara parlarem de les diferents seccions Ujú. del festival. Tenim llargmetratges, curtmetratges, hi ha Mm, pel·lícules com a, sí. diguem, passes especials de determinades pel·lícules, etc. Però m'agradaria que fem un poc de retrospectiva. Quant de temps porta? Perquè ja el Maniàtic s'ha convertit en un festival de referència per als amants del cinema Fantástico. fantàstic en València, Ujú. en fi, en la comunitat valenciana. Ujú. Sí, pues llevamos 6 años, la verdad. Empezamos de forma muy, muy pequeñita, con muy poco presupuesto, la verdad, porque tampoco tuvimos ayuda al ser nuestra primera edición, o sea, del IVC ni nada por el estilo. Entonces lo hicimos en la capilla de la Casa de la Cultura y la verdad es que ahora mismo lo miro hasta con nostalgia, ¿no? Porque es eso, no sabíamos qué iba a pasar y de pronto el primer día creo que tuvimos como unas 60, 70 personas y dije, ostras, pues esto funciona bien. Al verlo el alcalde, el concejal de Cultura también alucinaron porque pensaban que era más un concurso amateur, donde iba a verse cortos amateurs y demás. Y cuando vieron un corto de ciencia ficción que teníamos, belga, que tenía 400.000 euros aproximadamente de presupuesto, que con eso aquí en Valencia se hacen 2 películas, ¿no? Pero bueno, con 400.000 euros un corto, dijeron, wow, wow, ¿qué es esto? O sea, esto es otro nivel, ¿no? Entonces les gustó mucho y así que nos dieron más apoyo, también obtuvimos desde la segunda edición ayuda del IVC y bueno, desde entonces lo hacemos en el Germanías, que bueno, este año pues no se va a celebrar allí, pero bueno, es la sexta edición y hemos ido creciendo año tras año, pues cada vez hemos ido teniendo mejores cortos, ahora tenemos películas, jurado es, digamos, siempre ha sido profesional, ¿no? Pero antes nos limitábamos un poquito más a la Comunidad Valenciana o a Valencia. Y a partir del año pasado ya saltamos a nivel nacional. Jurado, pues por ejemplo hemos tenido a Alejandro Ibáñez, productor de Historias para no dormir, de Amazon Prime, que es hijo de Chicho Ibáñez Serrador, el mítico de la televisión, a Denis Rovira, hemos tenido a Yadira Ábalos también, que ha sido productora de películas de Nacho Vigalondo y demás, y este año también tenemos un jurado bastante potente. Tenemos a Fernando Albizu, que es actor bastante conocido, de Gordos, El laberinto del fauno, ha salido en muchísimas películas, ha estado nominado al Goya. Incluso Gorka Lasaosa, que salía en Fuga de Cerebros y Narcos México. Tenemos a Sofía Cuenca, que es guionista de Musarañas y Paradise Hills, de Alice Waddington. A Lorena Pérez Granel, que ha estado nominado a un Emmy por los títulos de crédito de Solo asesinatos en el edificio, la serie Disney Plus, protagonizada por Selena Gómez y demás. De hecho, ella es la que hace los dibujos que Selena Gómez dibuja en la serie, la verdad, y es valenciana, esta chica. Luego Lorenza Tuan, que es la, digamos, manager de adquisiciones de la plataforma Source TV, que es una plataforma tipo Netflix, Amazon, etcétera, de hecho está dentro de Amazon, que se dedica únicamente a los cortometrajes, digamos, solo emiten cortometrajes ahí en esa plataforma. Y... Ah, sí, perdón, me estoy olvidando del más gordo de todos, Pepe Keglas, que es maquillador de efectos especiales y demás, ha hecho películas tan míticas como El Día de la Bestia, como El laberinto del fauno, como Musarañas, o sea, ha hecho un mogollón, tiene como 6, 7 Goyas y un BAFTA, además. Entonces, todos estos son nuestro jurado de este año. Molt bé, Víctor. El Maniàtic és un festival, bueno, dirigit a la gent en general que li agrada el cinema, però té aquest caràcter específic del cinema fantàstic.
tu consideres que la comunitat valenciana, el públic valencià, és aficionat al cinema fantàstic, té especial querència per aquest cinema de género? Sí, yo creo que sí, yo creo que, o sea, la gente se engancha bastante, ¿eh? Es decir, nosotros también, es lo que te digo, empezamos con 60, 70 personas en un sitio pequeño y demás, y ha habido veces en los que teníamos tanto la parte de abajo, o sea, el anfiteatro como la platea prácticamente llenas, era una sala de 500 personas y teníamos 300, 350, o sea, y no venían de Manises, o sea, se venían desde Valencia. Ten en cuenta que hay muchísima gente aquí en Valencia que se va a Sitges todos los años, incluso se pide vacaciones para ir a Sitges. Entonces, digamos que nuestra idea era esa, un poco hacer un Sitges en pequeñito para todo aquel que no se pueda ir o que por cualquier razón tal, pues que tenga su versión pequeña aquí, porque evidentemente no llegamos ni al presupuesto ni al nombre de un festival como Sitges, ¿no? De fet, Víctor, si vols, parlem un poc dels llargmetratges de la secció oficial, que estaves parlant de Sitges i con muchas estic ganas. mirant els títols i alguns d'ells precisament han tingut premis en Sitges Sí. o s'han pogut veure en el Sitges. Festival de Sitges. Si vols, fem-nos encara que siga una petita recomanació del que Exacto. podem veure en la secció oficial de llargmetratges. Estoy encantado de hablar de eso porque estamos muy, muy orgullosos este año de la sección oficial que hemos podido tener. La verdad ha sido difícil. Ha habido alguna que otra película que se nos ha caído. No la voy a nombrar porque al fin y al cabo, ¿para qué? Pero sí que tenemos, por ejemplo, Emergency Declaration, que su estreno mundial fue en el Festival de Cannes. Y luego ya se vio aquí en España, el estreno ha sido en el Festival de Sitges, a competición. Es coreana, con el protagonista de Parásitos. Muy, muy buena peli. Más entra dentro del género de catástrofes o, no sé, es sobre un terrorista que se infiltra en un avión y propaga un virus que hace que te exploten partes de tu cuerpo. Un poco así, un poquito bestia, pero bueno, está muy bien. Es un thriller muy, muy tenso y muy emotivo. Luego tenemos el segundo día, Project Wall Hunting, que ha ganado, esta se estrenó en Toronto, en Midnight Madness, la sección de terror del Festival de Toronto, y aquí en Sitges ganó el premio especial del jurado. O sea, digamos algo así como el segundo premio, ¿no? Por así decirlo. Es una película que es una pasada, la verdad. Yo cuando la vi me pareció alucinante y dije, esto lo tenemos que tener. Es una peli fantástica, aunque no se puede decir el por qué, porque quizás haría un spoiler, pero digamos que hay una flota, un barco que está trasladando pues asesinos de todo tipo, delincuentes, los delincuentes más peligrosos de Corea, y los está trasladando de una cárcel a Busan en barco, y ahí montan un motín. Y lo que pasa más para allá ya viene después, eso ya sí que no se puede decir porque hay algo que se encuentran dentro del barco, que es alucinante. Una peli bastante gore, bastante sangrienta, no en plan tripas y demás, sino que hay mucha sangre y es muy, muy divertida. La verdad es que es una pasada. Cualquiera que venga a verla se lo va a pasar genial con esa película. Luego, el tercer día tenemos Rubicon. No. Bueno, sí, tenemos Rubicon, que es una película de ciencia ficción. Recientemente ha entrado en lo que es la sección oficial, o sea que esto es muy, muy reciente. Es una película austríaca que también estuvo en Sitges, también estuvo en Cannes. Y bueno, es una película de ciencia ficción sobre personas, digamos, es difícil de explicar, que están en una nave espacial fuera de la Tierra, porque digamos que la Tierra ha sido asolada por contaminación y por guerras y todo esto. Entonces se están buscando como una forma de salvar la Tierra, ¿no? De volverla a repoblar y todo lo demás. Está muy, muy bien la película. Luego, el cuarto día tenemos Vesper, película de ciencia ficción, a medio camino entre la ciencia ficción, la fantasía. Tiene un poco yo qué sé, de distopía, un poquito de Guillermo del Toro, un poquito de David Cronenberg, tiene una mezcla ahí que la hacen súper atractiva. Para cualquiera que le guste el fantástico, yo creo que la van a disfrutar mucho. Y después tenemos la participación española en el festival, el último día, que es La paradoja de Antares, protagonizada por Andrea Trepat y dirigida por Luis Tinoco, que la verdad es que está muy, muy bien. Digamos, pongamos, ¿tú has visto Buried,
Locke, este tipo de película de una persona encerrada en una única habitación, pues digamos que sea eso unes extraterrestres y vida extraterrestre, ya más o menos te puedes hacer una idea de por dónde va la historia. Es muy tensa, muy emotiva y es una pasada. A nosotros nos encantó. En cuanto la vimos, nos pareció genial la película. Molt bé, Víctor, molt recomanable la secció oficial de llargmetratges, però també tenim Mhm. curtmetratges Sí. i també altres seccions infantils Mhm. i també una secció molt curiosa que és el Freak Horror Show. La Free Horror Show, que es nueva del año pasado, la pusimos. Es, digamos, una sección como más underground, gamberra y També de curtmetratges, veritat? sí, de cortometrajes. No está a competición, es solamente muestra, pero digamos que son cortos que están muy bien rodados, muy bien hechos, muy divertidos, pero que por una razón o por otra al final no puede entrar todo y siempre, digamos, hemos dejado, pues siempre se quedaban fuera y como nos daba pena, por así decirlo, aunque no suene muy bien, pero bueno, digamos, nos gustaba la idea de hacer una sección aparte que la verdad es que hay cortos que son muy buenos ahí en esa sección. Ahora eso sí, son bastante irreverentes, bastante gamberros, pero sobre todo divertidos. Molt bé, Víctor, per la gent que s'està veient, on es pot consultar la programació dels dies del festival, del 21 al 26 de novembre? Pues a partir de esta noche ya anunciamos a eso de las 7, las 8 de la tarde, anunciamos la sección oficial. Entonces yo creo que ya sí que estará todo más o menos listo, la programación y demás. En un principio son en los Babel a las 8 de la tarde los cortometrajes y a las 10 de la noche los largometrajes. Los cortometrajes tendrán un coste de un euro, apenas toda la sesión de cortometrajes, y la de largos 4 euros, baratito, precio del día del espectador, como aquel que dice. Y luego haremos una sesión infantil, eso ya en Manises, queremos seguir teniendo un pie puesto en Manises, la haremos en la capilla de la Casa de la Cultura, y bueno, será el sábado 26, si no recuerdo mal, esa proyección infantil. Y la Free Horror Show estamos mirando todavía, porque no nos ha terminado de caber dentro de las sesiones de los cines Babel. Así que estamos mirando un par de emplazamientos que diremos muy, muy pronto. Molt bé, Víctor. Ara que aquest cap de setmana són els Premis Berlanga, els Premis de l'Audiovisual Valencià, l'any passat va guanyar la millor pel·lícula, una pel·lícula fantàstica, molt particular, com és Espíritu Sagrado, Sí. però que podríem dir que és una pel·lícula que té aquest punt fantàstic, no?, de gènere. Sí, sí, de extraterrestres y demás. I la pregunta, tu que també estàs en l'àmbit de la producció, de la distribució, de l'audiovisual en València, quina penses que és la situació, un poc l'estat de salut En Valencia. En València del cinema fantàstic? Pues yo creo que está ahí a puntito de explotar la cosa. Porque ya no es solo que, por ejemplo, se me había dado a mí la locura de montar Maniatic y no quiero ponerme a la altura de todas estas bestias pardas que están haciendo ahora su primera película, pero se viene una nueva ola de directores jóvenes y quizás no tan jóvenes, pero bueno, que han pasado por Maniatic, como puede ser Alberto Evangelio, como puede ser, bueno, Nacho Ruiz Pérez ya estuvo en Maniatic como jurado, ¿no? Todavía sus cortometrajes como La ropa vejera y La victoria de Úrsula no pasaron por Maniatic porque todavía no existía, pero Moisés Romero y Marisa Crespo, que con 9 pasos estuvieron nominados al Goya y preseleccionados al Oscar, también estuvieron en Maniatic. Y todos estos directores o han hecho ya su primera película, como es el caso de Alberto, o están a punto de hacerla, o bueno, de estrenarla, como aquel que dice, están en montaje, Moisés Romero y Marisa Crespo. Y luego, pues eso, está Chema García Ibarra, hay un montón de directores nuevos que están empezando a hacer cine fantástico aquí en Valencia, cine de género, con lo cual, y encima de calidad, con lo cual el tema yo creo que es bastante prometedor de momento. Se viene explosión, creo yo, de cine fantástico en la comunidad valenciana. Molt bé, Víctor. També entre les activitats del Festival del Maniàtic tenim
una xerrada a càrrec de les Brody Girls, baix el títol de La dona i el dimoni, conta'ns un poc de qué anirà aquesta... Pues las Bloody Girls son dos chicas a las que la verdad admiramos bastante en el equipo de Maniatic. Siempre hemos tenido ese toque, digamos, porque que nos gusta. Hemos apoyado a las directoras mujeres siempre, no por una cuestión de tal, sino porque siempre te proponían las historias más originales. Y es algo que siempre hemos buscado, ¿no? Entonces hemos leído pues participaciones que han hecho en libros estas chicas, hemos visto sus programas, hemos escuchado programas de radio en los que han participado y demás, y la verdad es que tienen un punto de vista muy, muy original sobre lo que es el cine fantástico, ¿no? Y de terror. Ellas sobre todo le tiran mucho al terror y a las mujeres directoras de terror también. Entonces nos parecía una charla muy original y muy fresca el poder tenerla aquí en Valencia. Entonces sí, seguramente pues lo haremos en el CAF Café, que es en Benimaclet, el lunes 21. Lo haremos sobre las 6 de la tarde, creo que será. Y bueno, yo creo que va a estar muy bien a todos los espectadores que le pueda gustar esto, o sea, que sean sibaritas del cine fantástico, yo creo que les va a gustar, porque es lo que digo, es un punto de vista muy original, muy diferente de cómo se ve el fantástico a grandes rasgos. Molt bé, Víctor, i ja per anar acabant, la idea del festival és tornar a fer-se en Manises, en la próxima edició. La idea principal es esa. La idea principal este año ha sido por esto, porque es que a mí siempre es decir, yo he vivido en Manises toda mi vida, con lo cual a mí me hacía ilusión hacerlo allí, ¿no? Y tenerlo allí, a ver si algún día termina el Pepe Sancho, que ahí se podría hacer una alfombra roja gigantesca y tal, y podría estar muy guay. La verdad es que puede tener mucho potencial. Nos ha costado 5 años hacernos un público fiel y firme, ¿no? Que viene todos los años, entonces la idea es seguir. La idea es seguir. A ver, yo creo que seguramente el año que viene volveremos. Molt bé, Víctor, doncs recordem del 21 al 26 de novembre en els Cines Babel, el Maniàtic, aquesta 6a edició, veritat? Sí. I tota la informació, bueno, en les xarxes socials, esteu en Facebook, en Instagram, imagino també. Claro, y estamos en Instagram, en Facebook, pueden visitar nuestra página web, maniaticfilmfestival.com. Y bueno, también sí que se me olvidaba cuando hemos hablado de los cortometrajes, este año tenemos la presencia de, creo ya confirmada, al menos 14 directores venidos desde todas partes del mundo, desde Irán a Francia, Alemania, Reino Unido, Estados Unidos, un montón de directores. El año pasado prácticamente tuvimos uno de Estados Unidos y el resto eran españoles. Este año vienen de todos lados. Incluso tenemos a Rubén Entonces, que es un influencer bastante conocido, que protagoniza el cortometraje El Cinturón. Y este vendrá el día 25 viernes a presentar el corto junto con el director, que es de aquí de Valencia. De hecho, creo que, si no me equivoco, de Torrent o de Bétera, una de las dos. Bruno Marín, és valenciano. Doncs moltes gràcies, Víctor, per aquesta estona en un torrent de cinema i molta sort en el festival. Moltes gràcies. Doncs anem ja a la part final del programa, després de xerrar amb Víctor Palacios al voltant del Maniatic Film Festival, aquest festival de cinema fantàstic del 21 al 26 de novembre, i anem ja amb la cartellera d'actualitat cinematogràfica, les recomanacions de la cartellera. Anem amb la part final del programa i anem amb les recomanacions de la cartellera cinematogràfica. En primer lloc, vos recomanem, per suposat, el festival La Cabina. Hem parlat avui amb Sara Manzanell, la seva directora. Va començar el festival el passat dia 8 de novembre i fins al dia 18 teniu per a gaudir de les projeccions d'aquest festival referència a nivell internacional al voltant del món del migmetratge. La Cabina es celebra fins al dia 18 i les seus principals són la Filmoteca de l'Institut Valencià de Cultura i la nau de la Universitat de València. Teniu tota la informació i tota la programació de La Cabina en la seva plana web, lacabina.com. També recomanem, per suposat, el Maniatic Film Festival. Avui hem parlat amb Víctor Palacios, el seu director. Aquest festival també de referència al voltant del cinema fantàstic. El teniu des del dia 21 al 26 de novembre i en l'edició d'enguany es celebra
en els Cines Babel de València. També recomanem la gala de lliurament dels premis de l'audiovisual valencià, els Premis Berlanga, que arriben ja a la seva 5a edició i que celebren precisament aquest cap de setmana, el dia 12 de novembre, en l'Auditori de Castelló. Farem en el pròxim programa d'Un Torrent de Cinema un repàs pels guardonats i per les pel·lícules premiades en les diferents categories, però ja vos avancem, com segurament sabreu, que pel·lícules com per exemple El Agua o Bàsil estan nominades en les categories, podríem dir, principals, i donarem compte de com han quedat els Premis Berlanga de l'audiovisual valencià que celebren el dia 12 de novembre. I després també vos recomanem un parell de pel·lícules que s'estrenen precisament en aquests dies al cinema. En els Cines Babel, per exemple, teniu l'estrena de Asbestas, la darrera pel·lícula de Rodrigo Sorogoyen, que es va poder veure ací a València en el darrer Cinema Jove, en la darrera edició de Cinema Jove, i que va ser premi del públic al millor film europeu en el darrer festival de Sant Sebastià. I també vos recomanem, per suposat, Bàsil, en aquest cas aquesta pel·lícula de la valenciana Avelina Prat, que es va estrenar en el Festival de la Mostra de València i que tractarem de tindre a Avelina així al programa per a parlar del seu primer llargmetratge Bàsil, que va tindre, per exemple, com a millor actor a Carles Lejalde en la darrera edició de la Seminci de Valladolid. I amb això tanquem aquesta edició d'Un Torrent de Cinema. Ens veiem dintre de 15 dies. Vos agraïm l'atenció i vos recordem que ens podeu seguir en les xarxes socials de Soncom, al Facebook, Instagram, que teniu tots els programes d'Un Torrent de Cinema al nostre canal de YouTube, al que podeu accedir a través de la plana web soncom.info, i que també teniu el programa en format podcast en plataformes com iVoox i Spotify. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima edició d'Un Torrent de Cinema. Amb la col·laboració de Nova Llibres.